Soc en Josep Maria Folch i Torres i em considero força catalanista, tant que m'han engarjolat i el 1905 vaig haver d'exiliar-me a Perpinyà. En allà preparava uns berenars a base de pa amb tomàquet i botifarra que feien goig. El 1910 vaig escriure les aventures extraordinàries d'en Massagran. Eren unes aventures d'un xicot massa gran per fer alganàpia. Van tenir una bona acollida. Més endavant vaig escriure una versió dels Pastorets que es va fer molt popular, amb un dimoni molt dolent, inspirat en un polític de l'època. M'agrada força escriure. Per aquest motiu tinc els dits força adolorits de donar-li a la màquina. També he fet narracions per a la publicació en Patufet. Per tot plegat, us recomano que llegiu més, en comptes d'estar tot el sant dia escoltant la ràdio.